El bàsquet Porqueres no continuarà la temporada vinent a tercera catalana. Els d'Albert Costa van caure en el tercer partit i definitiu de la promoció de permanència a la pista del Jesuïtes Casp de Barcelona per un ajustat 57-55 i perdien una eliminatòria que havien tingut molt ben encarada i no van saber acabar de rematar. De fet, les coses no podien començar millor per als del Pla de l'Estany, que el passat 25 de maig encetaven aquesta promoció amb una clara victòria a la pista barcelonina per 50-64. El resultat permetia als porquerencs recuperar el factor pista i disposar de dues oportunitats de certificar la salvació, la primera d'elles a la seva pròpia pista. En el segon partit disputat a Porqueres el 2 de juny, l'equip local ho tenia pràcticament fet quan dominava per 17 punts de diferència a la segona meitat, però va acabar perdent per 74-76. Calia tornar a la pista barcelonina en el tercer partit amb la lliçó apresa, però el guió es va repetir en una espècie de déjà vu per al bàsquet Porqueres. La igualtat inicial va donar pas a un parcial de 2-9 dels del Pla de l'Estany al final del primer quart, que donava els primers avantatges al conjunt d'Albert Costa. Mica en mica, els vermell i blancs es van anar distanciant en el marcador, arribant a disposar de 9 punts de renda al segon període. Després del pas per vestidors, la bona defensa del Porqueres va deixar els jesuïtes gairebé 7 minuts sense anotar i els visitants es van arribar a situar 26-39 a l'electrònic. De fet, van començar l'últim període 10 punts amunt, però un parcial de 14-3 capgirava el resultat i situava el 52-51 a 4 minuts pel final. En uns darrers segons, a cara o creu, els vermell i blancs van tornar a experimentar una derrota ajustada que els condemna a jugar territorial l'any que ve.